Bona tarda. Bona tarda a tothom. Sigueu benvinguts a la Ràpita. Gràcies a totes les persones que ens heu volgut acompanyar en aquest acte central de campanya d'Esquerra Republicana de les Terres de l'Ebre, aquí a la Ràpita per les eleccions del 21 de desembre. Vull donar-vos la benvinguda a tots i deixeu-me donar especialment les gràcies als rapitencs i rapitenques que heu tornat una vegada més al pavelló Firal, al nostre pavelló de la democràcia. Al pavelló on el passat 1 d'octubre, tot i les porrades de les forces de repressió estatals, la Ràpita vam demostrar dignament, pacíficament i tossudament que la democràcia sempre guanya. Moltíssimes gràcies a tots i a totes. Moltíssimes gràcies. I moltes gràcies també i una cordial i calorosa benvinguda als companys i companyes d'Esquerra que són avui els protagonistes d'aquest acte. Així que vos demano un fort aplaudiment per a la companya de Tortosa, Irene Fornós, la nostra candidata ebrenca. Honorable conseller d'Afers i Relacions Institucionals, Exteriors i Transparència, empresonat injustament però ferm en conviccions i candidat per Barcelona. Gabriel Rufián, diputat al Congrés. Al Congrés per Esquerra des del 2010 i que des de Madrid ens ajuda en la construcció de la nova República Catalana. I finalment, i molt especialment, en el permís de la resta de companys, vull fer un reconeixement públic aquí, a la Ràpita, al seu poble, a l'amic i secretari d'Hisenda del Govern de la Generalitat, el rapitenc Lluís Salvador. Gràcies, Lluís, pel teu treball, dedicació, compromís, sacrifici i esforç en construir un millor país per a tothom. Mai oblidarem tot el que has fet, el que estàs fent i el que faràs per Catalunya. Moltíssimes gràcies, Lluís. I també vull demanar-vos un fort aplaudiment perquè sàpiguen que no me'ls traiem del cap, que sàpiguen que no els oblidem i que no deixarem de lluitar fins que estiguen entre nosaltres. Un aplaudiment ben fort perquè ens sentin en els nostres presos polítics. Quim Forn, Jordi Cuixart, Jordi Sánchez i el nostre president Oriol Junqueras. Sabeu sobradament que esta no és una campanya normal, encara que nosaltres sí que som gent normal. Som persones dignes, pacífiques, democràtiques, que només reclamem allò que és nostre. Simplement la nostra llibertat per decidir el futur de la nostra gent i del nostre país. En canvi, no és normal com Esquerra hem de fer campanya.
No tenim el nostre candidat a la presidència de la Generalitat fent campanya. No el podem tindre perquè està des de fa 46 dies injustament i indignament tancat a la presó d'Estremera. I això sí que no és normal, companys. Tot i això, no mos faran callar i continuem endavant fent una campanya mínimament normal. I ho fem gràcies a la implicació, al treball, a la tenacitat i a la voluntat de gent com la que avui mos acompanya aquí a la Ràpita. Cal que tinguem present estos dies i sobretot quan anem a votar el 21 de desembre que mos ho juguem tot. Mos juguem el futur del nostre país, però sobretot mos juguem el futur de la nostra gent. Mos juguem tindre una sanitat de qualitat perquè són ells qui es vanagloriaven d'haver acabat amb el sistema sanitari català. Per això no podem deixar més temps a les mans d'ells esta sanitat nostra perquè l'estan destrossant. Per tant, necessitem la república. I mos juguem que els nostres infants i joves tinguin una escola de qualitat, sí, en català, però també en castellà i en totes aquelles llengües que faci falta, com més millor. I això, l'escola de qualitat és una prioritat per a la República Catalana. I també mos juguem el futur del nostre Delta, perquè ja sabeu que igual que PP i PSOE i Ciutadans sempre han tingut predilecció per tirar endavant els transvasaments de l'Ebre i això no ho podran fer en la República Catalana. Mos juguem continuar patint la persecució d'este règim antidemocràtic que amenaça alcaldes i alcaldesses. Mos juguem mantindre els recursos dels nostres ajuntaments per retornar-los a la ciutadania en els millors serveis públics. Mos juguem la república i la defensa de la democràcia com a valor d'una societat pacífica i democràtica del segle XXI, que és el que som. En definitiva, mos juguem el futur de la nostra gent i no ho permetrem. El 21 de desembre és el moment apropiat per a fer el correcte, perquè com deia Martin Luther King, les nostres vides comencen el seu final el dia que guardem silenci sobre les coses que importen. Acabo i ha sigut, i hem de tindre molt clar, que ha sigut junts que mon hem sortit d'adversitats passades, en millors o pitjors condicions. Però és segur que només junts tornarem a sobreviure a qualsevol obstacle. Tingueu clar que nosaltres seguirem lluitant perquè el futur de la nostra gent és el més important. Confiem que esteu al nostre costat perquè sense vosaltres res té sentit. Així que el 21 de desembre hem de tornar a demostrar, com vam fer l'1 d'octubre en este pavelló firal, que la democràcia sempre guanya. Voteu Esquerra Republicana de Catalunya. Visca la Ràpita i visca Catalunya lliure!